Esport d'Escalonja, Banyalbufar, és una de les urbanitzacions que continuaran sense créixer pus. Compta amb una seixantena d'edificacions dels anys 40 fora d'ordenació que no poden fer cap ampliació ni reforma integral. Per descomptat, l'Ajuntament tampoc no dona noves llicències de construcció. Amb l'entrada en vigor de la llei d'urbanisme, la disposició transitòria 14 estableix que els sòls urbanitzables consolidats amb més del 90% i amb serveis urbanístics bàsics poden classificar-se directament com a sòl urbà. Jo m'imagino que hi ha gent que té un solar que ja li agradaria. La valoració per part de l'Ajuntament de veurem si és positiu o negatiu, bueno, jo ara mateix m'inclin a dir que seria negatiu, perquè si no són capaços arreglar la situació amb un servei comú, com els sistemes de depuradores, els sistemes d'aigua, com en bon mallorquí diríem, el que farem serà afegir el banyat. Pinars de Bonaire, Alcúdia, Canyamel, a Cap de Pere, o Montport i Vinyaurella, Andratx, són els altres quatre casos més coneguts. El reglament del Consell de Mallorca, en exposició pública, dos mesos, acaba amb qualsevol possibilitat que l'esmena introduïda al darrer moment pel PSIP i que legalitza uns terrenys de la família Matutes a Platja d'en Bossa, afecti urbanitzacions mallorquines. Salut. En el final de l'aprovació definitiva deia en aquell terreny que se delimitin, i aquesta és la qüestió que nosaltres hem volgut deixar clara a través de la modificació del reglament, que és no aquell terreny que se delimitin d'una manera arbitrària, no? Sinó aquells terrenys que coincidesquin en el sector urbanitzable que se va desclassificar. I això de qualque manera blinda qualsevol, diguem, truco, no?, per incluir part dels terrenys i no tot el sector urbanitzable. El nou desplegament també detalla molt més els requisits i deures urbanístics dels propietaris de l'urbanització en cas de desenvolupar-se.